fent referència al que ens ha dit en David Vidal, parlaré del caràcter. I parlarem del caràcter. Parlaré de per què no som lliures. Per començar, enfront tenim un estat, l'estat espanyol, que sempre ha fet servir dues estratègies per minoritzar-nos, per reduir-nos, per perseguir-nos. Porten anys i panys fent servir aquestes estratègies. Ara, si poguessin, es carregarien una o dues generacions. Per què? Perquè liquidant a una o dues generacions dels que tenim entre 30 i 40, 50 anys, els joves del 18 d'octubre haurien vist el que passa quan s'alça la veu i quan un demana la seva llibertat. Una llibertat que portem dècades, centúries reivindicant. És la tècnica que han estat fent servir sempre. Dictadura, liquidar o reprimir una o dues generacions i així els que venen darrere aprenen la lliçó. Ara estan fent exactament el mateix. Clar, no ens poden matar. Què fan aleshores? Ens llencen a sobre la Fiscalia, el Tribunal Supremo, el Constitucional... La Santa Inquisició... La Santa Inquisició espanyola, exacte. Segueix estant present al segle XXI. És una de les seves vies per reprimir-nos com a poble. No ha hagut caràcter. Aquest és el problema, ha faltat caràcter. El caràcter del Muñoz Espinal. Aquest és el caràcter que reclamem des d'aquí. I que reclamem homes importants com en Pompeu Fabra, com Antoni Gaudí, com en Puig i Cadafalch. Aquests són els nostres referents. I el problema és que hi ha una falta de caràcter. Sempre milers i milers de catalans quan parlen sobre els seus sentiments nacionals, quan parlen de què senten i estan en petit comitè, sempre van mirant al voltant, aviam que no hi hagi algú escoltant. Perquè tenen por. Perquè tenen por. Aquesta és la por que a més hem hagut de suportar 40 anys amb una dictadura franquista que tota Europa ha permès que patíssim. Europa està en deute amb Catalunya. Estan en deute amb nosaltres perquè hem patit aquesta opressió 40 anys. I ells han mirat cap a una altra banda. No els interessava fer res. Doncs el poble català persisteix. I encara hi ha gent de caràcter. I aquí els teniu. Aquí estem els del caràcter. Aquí estem els que recuperarem el discurs d'en Macià. I els que recuperarem aquesta força del renaixement de Catalunya. Aquí estem. Una altra via, una altra estratègia que ha fet servir Espanya és la via política, la del pacte, el pactisme, per fer creure a certs partits polítics que els compren el fet d'anar cap a la via política esquerra-dreta. Bé, esquerra-dreta, molt bé. I sempre des de l'esquerra catalana es pretén pintar a l'esquerra espanyola com una esquerra bona. Jo faré la propera reflexió, perquè sempre se'ns presenta la dreta espanyola com la dreta que oprimeix, que assassina i que roba. Bé, que no ha robat el Partit Socialista? Sí. Han robat o no han robat? Doncs no, que aquests són els bons. Amb aquests ens entendrem i parlarem. I han matat, també. I han matat. I han torturat. El gal què era? Qui ho va inventar, el gal? D'on va sortir? I se n'en foten de nosaltres dient-nos que ens donaran un estatut i diem nosaltres. Ja tornem al 2004, tornem... Doncs bé, des d'aquí, des dels catalans de caràcter, dels que no ens espantem, dels que si ve un a cridar-nos, o uns quants, fem front i defensem el que som, convidem a tots els patriotes, a tots els nacionalistes a trobar-nos, a totes les associacions catalanes, a tots els grups polítics, per petits que siguin, per grans que siguin, tants ens en dona, a trobar-nos, a fer una trobada
i a discutir nous lideratges, noves propostes i una estratègia conjunta per tirar endavant allò que s'ha de fer, que és aixecar la DUI. Hem d'aixecar la DUI. I, evidentment, hem de fer un país de dalt a baix i, sobretot, recuperant el caràcter. Un caràcter que els nostres joves tenen i que el 18 d'octubre van demostrar. Perquè hi érem uns quants allà i vam veure el valor de nanos de 15, 16, 17 anys menors fent front a tot el gas, a tots els pals i a totes les pallisses d'aquesta colla d'assassins i xorissos que conformen l'estat del costat. Així que, visca Catalunya i visca la llibertat! Visca! I ara us convido a que cantem els segadors.